Catalunya serà l'única comunitat autònoma on en principi s'aplicarà la llei de la vivienda i la regulació de topall de preus de lloguer. Segons l'APCE, Associació de Promotors i Constructors de Catalunya, això fa que moltes inversions privades que s'haurien d'haver fet a Catalunya hagin decidit marxar a Màlaga, a Madrid o a altres ciutats. Per què? Per la inseguretat jurídica i pel topall de preus de lloguer. Recordem que l'APCE també diu que l'últim cop que es va aplicar a Catalunya el topall de preus de lloguer, l'oferta de lloguer va baixar un 15%. El 80% de propietaris a Catalunya són petits propietaris que normalment molts d'ells estan pagant hipoteques amb el lloguer que reben d'aquests pisos. El que farà aquesta nova llei és que aquesta gent decideixi posar el preu a la venda i baixarà l'oferta de lloguer a aquests 140 municipis on es vol aplicar a l'índex de preus. Tens dubtes quin preu hauràs de posar nou al teu habitatge quan ja s'apliqui l'índex i la llei de la vivienda